Bé, bona tarda. Gràcies a totes i tots per assistir a aquesta roda de premsa. I el que primer volem presentar és el fet que Solidaritat Catalana per la Independència ha tornat a presentar en el registre del Parlament de Catalunya la llei de supressió dels peatges a les autopistes amortitzades. Ho hem tornat a fer perquè aquest matí hem conegut que la mesa del Parlament de Catalunya s'ha tornat a extralimitar novament en les seves funcions i ha decidit bloquejar, a petició del Govern de la Generalitat, el debat lliure i democràtic utilitzant de forma barroera el reglament del Parlament de Catalunya. En lloc de permetre que en el Parlament es tramitin les lleis, hi hagin els debats corresponents i qui vulgui voti a favor i qui vulgui voti en contra, el que fa la mesa del Parlament de Catalunya és posar-se a les ordres del Govern de la Generalitat, que al seu torn està a les ordres d'Abertis i dels propietaris d'aquesta concessionària d'autopistes i bloquegen de forma barroera la tramitació d'aquestes lleis. S'ha escudat la mesa del Parlament en què comportava una alteració de les despeses i ingressos en el present exercici pressupostari, cosa que ha utilitzat el Govern de la Generalitat, aquesta excusa, per oposar-se a la tramitació de la llei, quan és manifestament mentida que aquesta llei de supressió de peatges a les autopistes amortitzades alteri les despeses en el present exercici. Entre altres raons, la més important, perquè precisament el que aquesta llei sosté és l'extinció de les concessions d'autopistes una vegada ja estan amortitzades i, per tant, sense que signifiqui cap tipus de despesa per al Govern de la Generalitat el fet d'extingir-se aquestes concessions d'autopistes. En qualsevol cas, el que hem fet és tornar a presentar exactament la mateixa llei amb la incorporació d'una disposició addicional precisament per evitar que puguin tornar a impedir la tramitació de la llei de supressió dels peatges. I passo a llegir-los què diu aquesta disposició transitòria sobre els efectes pressupostaris. Diu: els preceptes que, segons la interpretació del Govern de la Generalitat, poguessin comportar la realització de despeses o la disminució d'ingressos amb càrrec als pressupostos de la Generalitat produiran efectes a partir de l'entrada en vigor de la llei de pressupostos corresponent a l'exercici pressupostari immediatament posterior a l'entrada en vigor d'aquesta llei. És a dir, les lleis poden implicar alteració de les despeses o els ingressos a partir de l'exercici pressupostari immediatament posterior a l'aprovació de dita llei, no en el mateix exercici pressupostari. Bé, doncs si han volgut que nosaltres incorporéssim aquesta disposició addicional perquè a partir d'ara es pugui tramitar aquesta proposició de llei de supressió dels peatges, doncs l'hem inclòs. Però en tot cas el que ens sembla és que l'utilització d'aquestes artimanyes, l'utilització d'aquestes vies fraudulentes per part de la mesa del Parlament i del propi Govern de la Generalitat fan que aquesta mesa del Parlament i aquest propi Govern de la Generalitat no estiguin a l'alçada del que s'espera de la seva representació institucional. En qualsevol cas, una qüestió que sí que ha estat realment interessant de la resposta que ens ha donat el Govern de la Generalitat i dels arguments que ha posat damunt de la taula el Govern de la Generalitat és que ha xifrat, atenció, ha xifrat el cost de manteniment de les autopistes de peatge catalanes al nostre país. És a dir, ja sabem quina és la xifra que costa de manteniment les autopistes catalanes al nostre país. I el cost amb el que han xifrat aquest manteniment és de 90 milions d'euros l'any. És a dir, un cost de manteniment que si el comparem amb els 700 milions d'euros que a la taula de peatges va fer públic que recaptaven en peatges les autopistes al nostre país, significa que només amb el 13% del total dels peatges que es recapten a Catalunya es pot pagar perfectament el cost de manteniment de les autopistes catalanes. És a dir que els peatges, només recaptant el 13% del que en aquests moments recapten, es podria assumir perfectament el cost de manteniment de les autopistes catalanes. Xifra que coincideix precisament amb aquell peatge que nosaltres vam posar damunt de la taula per als camions de gran tonatge de pas per Catalunya, és a dir, origen i destinació de les mercaderies fora del territori català, és a dir, que no exerceixen una activitat econòmica en territori català, només amb aquest peatge es podria pagar perfectament el cost de manteniment d'aquests 90 milions d'euros de les autopistes catalanes i inclús encara hi hauria una recaptació superior. És una dada que ens sembla especialment rellevant d'entre les que han aportat per bloquejar momentàniament la tramitació de la llei de supressió de peatges a les autopistes amortitzades, que d'altra banda ha aconseguit el suport
de 35.000 ciutadans que ja han signat a través de la pàgina web Prou Peatges, que han signat en suport d'aquesta proposició de llei de supressió dels peatges a les autopistes amortitzades. Ja anunciem a la mesa del Parlament i al Govern de la Generalitat que si intenten tornar a bloquejar la tramitació d'aquesta llei de supressió dels peatges la tornarem a presentar. I així tantes vegades com faci falta fins que deixin de fer el ridícul i deixin de bloquejar, evitar, intentar liquidar, obstaculitzar el lliure debat, la lliure expressió, la lliure opinió, la lliure votació dels grups parlamentaris aquí en el Parlament de Catalunya. També volem comentar algun altre aspecte de l'actualitat i és aquesta aprovació que s'ha fet al Congrés dels Diputats sobre la llei que intenta penar el que són les ofenses, segons el seu entendre, als símbols nacionals espanyols. I la veritat és que avui, revisant les dades històriques, ens adonem que aquesta no és una novetat del Congrés de Diputats. L'any 1906 el Congrés de Diputats ja va aprovar la llei de jurisdiccions. El 23 de març de 1906 va aprovar la llei de jurisdiccions, que precisament el que feia era perseguir penalment el delicte d'ofenses als símbols nacionals. És a dir, 106 anys després, l'estat espanyol torna als mateixos paràmetres democràtics de l'any 1906, és a dir, torna als paràmetres no democràtics de l'any 1906, aprovant una nova llei de jurisdiccions. Llei de jurisdiccions que va ser precisament el que va donar peu al sorgiment de la primera solidaritat catalana al nostre país. És a dir, va ser aquesta llei de jurisdiccions la que va aglutinar a tot el catalanisme sota les sigles de Solidaritat Catalana per fer-hi front. Serà precisament aquesta llei el que demostra la por, el que demostra l'abatiment, el que demostra la impotència d'aquest estat espanyol davant de l'independentisme que creix desacomplexat, que s'expressa amb llibertat, que s'expressa tal i com creu oportú a cada moment. No aprovant les noves lleis de jurisdiccions 106 anys després aturaran el que és l'eclosió de l'independentisme, aquesta vegada amb la solidaritat catalana per la independència. Recordem que aquesta llei va estar en vigor des de l'any 1906 fins l'any 1931, en concret fins al 17 d'abril del 1931 va ser precisament la primera llei que es va derogar una vegada es va proclamar la República. Quan es va proclamar la República el 14 d'abril del 1931, la primera llei que es va derogar va ser precisament la llei de jurisdiccions. Que sigui molt conscient, doncs, aquest govern espanyol del canvi de règim que en el seu moment va significar o va esperonar que comencés el canvi de règim aquesta llei de jurisdiccions espanyola. Sense cap mena de dubte estem a l'avançada del que serà un nou canvi de règim, en aquest cas la proclamació de la República Catalana independent i de l'estat català en el si d'Europa. A partir d'aquí, doncs, eren les dues qüestions que volíem valorar, les dues referents a activitat política de Solidaritat Catalana per la Independència, i a partir d'aquí, si tenen alguna pregunta, la respondrem amb molt de gust. Sí, a mi m'agradaria que si em pogués valorar aquest foc creuat de recursos al Constitucional entre el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat. Bé, foc creuat, la veritat és que nosaltres no ho titllaríem amb aquestes paraules. Recordem, per exemple, com davant d'un informe del Consell de Garanties Estatutàries aquest govern de la Generalitat es va negar a portar al Tribunal Constitucional, per exemple, la reforma laboral, quan també aquest Consell de Garanties Estatutàries va dir que hi havia múltiples elements d'inconstitucionalitat i el govern de la Generalitat es va negar a portar-ho al Tribunal Constitucional. Això ens sembla que forma part de la cortina de fum d'aquest propi govern de la Generalitat que intenta amagar els seus pactes conspicus amb el Partit Popular amb ara aquest recurs sobre un decret que saben que tindrà nul·la efectivitat, perquè evidentment això el Tribunal Constitucional ho veurà d'aquí 5, 10, 15 anys, ja ho veurem, i per tant ja no tindrà cap tipus d'efecte sobre la vida quotidiana de les persones, i en canvi sobre aquelles qüestions que sí que són d'importància legislativa, com una reforma laboral, s'han negat a portar-la a davant del Tribunal Constitucional. De la mateixa manera que ens sembla igual de penós l'activitat i el recurs que presentarà el Partit Popular, és a dir, també intenten el Partit Popular
darrere de cortines de fum i d'aquests recursos evitar el debat sobre el que és el regal de 100.000 milions d'euros que li donaran al sistema financer i que haurem de pagar amb els impostos als ciutadans i les ciutadanes. Tot forma part d'aquesta teatralització. Els va molt bé al govern de la Generalitat escudar-se sota tot és culpa de Madrid, tot és culpa d'Espanya, per continuar pactant amb el Partit Popular, com li va molt bé al Partit Popular dir ara anem contra els catalans, ara anem contra Convergència i Unió, per continuar pactant amb Convergència i Unió. Quan de debò hi ha elements polítics que serien susceptibles d'anar al Tribunal Constitucional, amb dos governs eviten de totes anar-hi i que s'aprovin temes com la mateixa reforma laboral. Perdoni, m'ha semblat entendre que el govern reconeixia que el manteniment de totes les autopistes de peatge són 90 milions d'euros l'any. En concret està a la nota del propi Parlament de Catalunya, ho tenen aquí, parla d'unes despeses de manteniment i reposició de les autopistes d'aproximadament 90 milions d'euros anuals. És a dir, no només manteniment, sinó també reposició, el que significa enquitrenat, etc. D'aproximadament 90 milions d'euros anuals. A la taula de peatges, quan es va reunir, ens van donar la xifra de recaptació per peatges a Catalunya de 711 milions d'euros l'any per part de totes les concessionàries, és a dir, Abertis, Ferrovial, Tabasa, Túnels del Cadí, es recapten 711 milions d'euros, dels quals només 90 serien necessaris per al manteniment de totes les autopistes. Això significa un 13% del total de la recaptació. Per tant, els peatges podrien ser del 13%, entenent gratuïts per als catalans i les catalanes i amb un peatge per a camions de gran tonatge que podria cobrir aquest 13% de la recaptació, aquests 90 milions d'euros. Això ja són dades que ha donat de forma oficial el propi govern de la Generalitat en aquest informe per bloquejar la llei de supressió de peatges. És la nota del propi Parlament de Catalunya. Nosaltres hem tret la informació d'aquí. Els beneficis, sí, de fet, coincideix amb les dades que nosaltres ja havíem estat donant, que és que sobre 711 milions d'euros de recaptació tenen 600 milions d'euros de benefici. Que per tant coincideix, 600 milions d'euros de benefici més les despeses de manteniment, etc. En qualsevol cas, aquests 600 milions d'euros de benefici és els de totes les concessionàries. És a dir, no només Abertis, sinó Abertis, Ferrovial, Tabasa, Túnels del Cadí. Sí, sí, aquí parlen de, concretament, sí, de totes les autopistes. Mana? El govern considera que aquesta iniciativa comportaria un augment de les despeses del pressupost vigent, ja que el cost aproximat de rescat mínim de les autopistes seria d'entre 4.000 i 5.000 milions d'euros. No especifica si són de titularitat catalana o global. No ho especifica. Això, en tot cas, ho pot aclarir el govern de la Generalitat. Però el que sí que és evident és que aquesta xifra contrasta de forma rotunda amb els 711 milions d'ingressos que obtenen les autopistes al nostre país. I és la primera vegada que aquesta dada es fa pública. Escolti'm, jo el diumenge passat llegia una entrevista al periòdic al director de l'Oficina Antifrau. No sé si vostè va tenir ocasió de llegir-la. Em va causar certa sorpresa, no sé si el contingut o el to, però ell deia arran d'alguna informació també sobre els viatges, com els viatges del Síndic de Greuges sobre els seus viatges a l'estranger que havia publicat algun mitjà, ell deia, el titular era l'Oficina Antifrau és víctima d'un atac però jo no em quedaré quiet. I a dintre, ja sap que l'Oficina Antifrau depèn... Ho diu pels càrrecs imputats per la justícia de l'Oficina Antifrau? Ho deia, això li hauria de preguntar al director de l'Oficina Antifrau. Sí, no sé si es vol afegir ell a la denúncia dels seus subordinats que fa la justícia imputats amb càrrecs per delictes. Sí, de fet han estat exculpats recentment, però hi ha un retret moral de la pròpia audiència que diu que no estaria gaire bé. Però dintre, per exemple, deia, però no em penso quedar quiet ni penso permetre'n el tancament de la pròpia oficina. I després, però jo també tinc cartes, seran millors o pitjors, però rebo cartes en aquesta mà, que també no sé si insinuava alguna cosa. No sé si fan alguna cosa. Bé, la veritat és que molt lamentable tot plegat. És a dir, primer, que tant aquest senyor com els seus subordinats estan sota la vigilància, aquest senyor no, però sí alguns dels seus subordinats sota la vigilància de la justícia, amb
precedents d'imputació per determinats delictes, això a qualsevol oficina antifrau hauria significat la destitució immediata per evitar cap tipus de sospita. Això no va passar i ara sembla que el que diu és que només farà la seva feina si li volen tancar l'oficina antifrau. És a dir, que només ensenyarà aquestes cartes, és a dir, farà la seva feina si realment hi ha la intenció de tancar l'oficina antifrau. Si és això el que insinua aquest senyor, doncs la veritat és que diria que això presumptament també són uns quants delictes i unes quantes vulneracions de la seva responsabilitat. Jo crec que aquí el que hauria de procedir qualsevol govern de la Generalitat és a fer neteja de l'oficina antifrau i, per tant, nomenar persones d'un comportament ètic irreprotxable, d'una tradició d'actuació quan a les seves responsabilitats irreprotxable i, evidentment, de cap manera tancar el que en aquests moments és l'oficina antifrau, que el que ha de fer és la seva feina. A hores d'ara, la veritat és que no recordem, i ja fa anys que aquesta oficina antifrau està en marxa, cap actuació destacada d'aquesta oficina antifrau, ni que aquesta oficina antifrau hagi portat a ningú davant de la Fiscalia o davant de la Justícia. Per tant, el que s'hauria de procedir és no al tancament de l'oficina antifrau, sinó a la renovació completa dels dirigents d'aquesta oficina antifrau, que a més ara es permeten el luxe d'amenaçar en fer la seva feina si efectivament es tanca l'oficina antifrau. Això és un comportament que ens sembla lamentable. Bé, evidentment els viatges han de ser mesurats i s'han de correspondre a funcions molt clares i objectius molt clars. Nosaltres el que ens sembla molt oportú és que es revisi i que es denunciïn evidentment tots aquests excessos i en tot cas el que han de fer tant síndic de greuges com oficina antifrau és, quan es fan aquests tipus de viatges, que quedi molt clar que els objectius pels quals aquests viatges es fan estan plenament justificats i que no amb qualsevol excusa s'aprofita per viatjar o per justificar aquests viatges. Se'ns faria difícil a nosaltres ara mateix dir quins exactament estaven plenament justificats i qui no. Entenem que aquí hi han de ser els responsables polítics i el síndic de la sindicatura de comptes els qui justifiquin i vetllin perquè això sigui així. Ja que hem parlat del tema del síndic de greuges, deixi'm fer una pregunta. Això va treure el diari El Mundo, el tema dels viatges, suposo que ho va llegir. El síndic de greuges, Rafael Ribó, va dir que era, més o menys, resumint, un atac a Catalunya, és a dir, que aquest diari era un diari de Madrid, etc i que ell veig fins i tot va deixar anar alguna frase de la senyera. Vostè ho veu així? A nosaltres, li dic per principi, no ens agrada que davant del que pugui ser qüestionar l'activitat política tant dels grups parlamentaris com dels diputats com dels organismes institucionals es plantegi ja de seguida en un primer terme com un atac a Catalunya. El que entenem és que s'han de posar les dades, s'ha de posar les justificacions que siguin corresponents per demostrar que hi ha hagut una activitat i un comportament normal, raonable, des de la seva responsabilitat, en aquest cas, com a síndic de greuges. Amb això n'hi ha d'haver-hi prou. En tot cas, atacs a Catalunya en rebem molts i són sobradament coneguts per part dels ciutadans del nostre país i el que han de fer responsables polítics és senzillament demostrar que fan la feina ben feta. Som un poble prou madur com per poder entendre perfectament si un càrrec públic està fent la feina ben feta o no està fent la feina ben feta. Molt bé, alguna altra qüestió? No? Doncs moltes gràcies.